Doncs benvinguts un cop més al Cafè de les Telecos, un programa que fa l'Associació Catalana d'Enginyers de Telecomunicació, que produïm aquí a Tecnotrens i que patrocina Banc de Sabadell. Avui tenim tres convidats, que a continuació ens presentarà com sempre la Sònia, i parlarem de mobilitat o de serveis de mobilitat, però, en fi, Sònia, benvinguda i explica'ns qui tenim avui i de què parlarem. Exacte, parlarem, com bé deies, de serveis de mobilitat, de solucions mòbils per a empreses, de com aquestes repercuteixen en l'usuari final, que és exactament la mobilitat, que entenem per mobilitat, i ho farem amb tres experts en aquesta matèria, que a més són tres enginyers de telecomunicació que formen part del nostre col·lectiu. Està amb nosaltres el Santi Ristol, és enginyer de telecomunicació i és el director del Centre de Solucions Mòbils a Worldline. Benvingut. Molt bé, gràcies. El Sergi Figuerola, ell és enginyer de telecomunicació i és director d'innovació i tecnologia a la Fundació IDOSCAT. Molt bé, gràcies. I en Carles Santís, que és enginyer de telecomunicació i és consultor en tecnologia i direcció de projectes. Benvingut. Gràcies. Doncs sí, benvinguts, com diu la Sònia, i ara ens agradaria, com sempre fem, que ens ampliéssiu una mica el currículum aquest mini que ha fet la Sònia, que feu una mica més ampli, sense passar-vos. Ens expliqueu què feu i quina connexió teniu amb el tema d'avui, amb el tema de la mobilitat. A l'ordre més igual, tu mateix, si vols. Sí, doncs molt bé. Doncs com ha dit la Sònia, jo soc enginyer de Telecos, vaig sortir de la facultat, ara fa 23 anys, vaig entrar a l'empresa que estic ara, que es diu Atos, i entre aquesta empresa he anat fent moltes coses. He treballat sempre en projectes de recerca, innovació, amb tecnologies molt diverses, i en els darrers 5 anys estic dintre d'una multinacional dintre d'Atos, que es diu Worldline, portant el Centre de Solucions Mòbils. Què vol dir això? Dins d'aquest grup que estem aquí a Barcelona, i som unes 70-80 persones, donem serveis d'aplicacions mòbils a clients d'Atos i de Worldline a la resta del món, en diferents països, amb la qual tenim accés a diferents tecnologies de mobilitat i relacionades amb mobilitat bastant avançades. Molt bé. Molt bé, soc en Sergi Figuerola, director d'Innovació i Tecnologia a la Fundació IDOSCAT. Soc enginyer de Telecos també, vull dir, potser una promoció més propera que no pas en Santi. En aquest sentit, doncs, estic a la Fundació IDOSCAT des dels bons principis, ara fa uns anys. A partir d'aquí he pogut veure l'evolució que han tingut a nivell de tecnologies i la recerca. I en l'àmbit més enfocat avui, és a dir, tenim una de les, diguem, business units enfocades també a el que seria Smart Cities, mobilitat, que d'alguna manera es dona suportada per les tecnologies que toquem a IDOSCAT, tecnologies siguin de xarxes fixes, xarxes mòbils o gestió de contingut. Així dit, IDOSCAT l'objectiu que té és generar innovació, entenent que la innovació és fruit de la recerca i comercialització. Comercialització amb l'objectiu d'estar segurs que donem una solució a algú que té una necessitat, que és un intercanvi. És a dir, jo t'aporto alguna cosa i tu m'aportes alguna cosa. D'acord? Molt bé. Gràcies. Molt bé, soc en Carles Santís, també soc enginyer de telecomunicacions. Ara fa uns 20 anys que vaig acabar la carrera i em dedico a la consultoria en tecnologia i direcció de projectes. He participat en alguns projectes per a Smart Cities i aplicacions mòbils, com per exemple la Parc AB o l'àrea d'UM aquí a Barcelona. I en general treballo en diferents projectes a nivell de direcció dels mateixos. Bé, els tres ja heu dit, evidentment, sou els tres telecos i els tres heu dit més d'una vegada la paraula mobilitat, i és el tema d'avui. Aquest mes ha estat precisament el Mobile World Congress, avui el 12x12, que és una entitat de la qual el Col·legi Telecos també forma part. Cada mes tria un tema del mes, el tema del mes ha estat la mobilitat, i potser el primer seria, encara que sembli obvi, que definíssim què és avui un mòbil. Això que portem a la butxaca, que ara jo estic fent servir de Crono, per exemple, com definiríeu un mòbil? Abans era claríssim, era un telèfon portàtil, un portable, que diuen els francesos, però avui en dia què és un mòbil? Torno a mirar-te a tu, però et salto. Com vulguis, no? És que estàs amb la meva línia de càmera. Vale, mira, escuet, jo ho definiria com una extremitat més. I un sensor més. Quan dic una extremitat té capacitat sensòrica, pot tenir capacitat de comunicació, pot aportar valor afegit a la resta del cos, en certa manera, i és un element més de la vida diària. Molt bé, molt bé. Precisament a IDOSCAT alguna cosa esteu treballant, no ho sé, sobre transhumanisme, o algú d'allà dintre. I això d'extremitat m'ha sonat el tema de... Bueno, bàsicament perquè també estem englobats dintre l'estratègia a nivell de regió de país de la Direcció General de Telecomunicacions d'Smartcat, i el que aquí es considera ja és que un mòbil ja esdevé un sensor. Llavors ja és allò que dius, si el mòbil és un sensor, la persona esdevé un sensor. I a partir d'aquí, quin és el conjunt d'informació que pots arribar a portar o pots arribar a rebre? Molt bé. Una extremitat més. Molt bé, ara sí que ja et toques a tu. Jo veig com un dispositiu que ha anat aglutinant una quantitat de dispositius que abans teníem, com una linterna, una brújula, un mapa, un enviament d'un fax, hi ha moltes coses, fins i tot una càmera, i és un aglutinador, i a més de tota una sèrie de sensors que ens permet fer moltes coses, amb la qual cosa ha anat agrupant en un sol dispositiu
moltes coses que abans feia amb dispositius diferents, no? Seria una mena de navalla suïssa Sí, i en aquest sentit... tecnològica, no? Dic una cosa, però corregiu-me, Potser la gran avantatge o la gran característica d'aquest aparell que diem mòbil, com a aglutinador, quan van començar els telèfons mòbils, portaven una ràdio, però era un circuit a part, que era la ràdio. Sí. Ara no, ara tot es basa en que rep informació a través d'internet o a través però és quasi ja tot soft, o sigui que suposo que pot fer qualsevol cosa. El que no fa avui, demà ho farà, sense modificar el hard. Sí? No, amb això no estic d'acord. Molt bé, doncs ho deixem per després, perquè li toca ara al Carles una mica la definició mòbil. No, estic d'acord amb el que deia el Santi, el que és el mòbil, i de fet és un petit ordinador que s'ha anat encongint l'ordinador fins a poder-lo portar a la butxaca, i pots portar totes les aplicacions software que abans només eren possibles fer un portàtils, amb ordinadors, i ara ja ho podem portar aquí i s'ha juntat amb la veu. Però el camp per recórrer és molt elevat, hi ha moltes aplicacions per fer, hi ha molt de camp per córrer, i també hi ha molts sensors que segurament s'aniran afegint, no? A part a nivell de hardware també hi haurà coses a afegir en el mòbil. Bueno, doncs potser que era una pregunta, cap a on esdevindrà, o no sé si tu estaves en desacord i té alguna cosa a veure. Desacord quan parlem del tema de hardware, no? En el sentit que potser hem de desacoplar una miqueta el tema de mòbil amb comunicacions mòbil, i entenem ja el fet de mòbil associat a mobilitat i que és una cosa que la portes a sobre, que la deixes i que l'agafes. A partir d'aquí el que han de projectes ara és l'open hardware a nivell de mòbils, que al fi i al cap el que tens és com un Lego. Tu pots composar-te el que tu vulguis, que igual no vols ni que tingui telefonia, però igual pots agafar un conjunt de hardware, d'elements que et pots muntar, i un és un sensor, l'altre és una càmera... Qui és el subjecte d'aquesta oració? Pots. Perquè nosaltres... És a dir, que pots comprar, com si diguéssim, jo avui estaré a casa, tinc tot un conjunt d'elements hardware i avui em configuro el meu mòbil com jo vull, que és un conjunt de peces que monto sobre una placa base i avui sortiré amb un element de casa i demà sortiré amb un altre, pel propòsit que pugui tenir. Bueno, però això encara no ho podem fer. No, però vull dir, tendència en la que comentaves del hardware, potser el hardware no serà el mateix, serà diferent. Vale. O sigui que anem cap aquí una mica que l'usuari es pugui fer el seu mòbil a mida. Exacte. Jo crec que és una tendència, però no estarà a l'abast, com deies, de tothom. No tothom podrà fer aquestes coses, no? I potser hi haurà gent que voldrà algun dispositiu més còmode, i el que veig és que els mòbils s'extendran amb els wearables. Hi ha una sèrie de wearables, rellotges, pulseres, tatuatges, roba, que seran el complement ideal del mòbil i tots aquests serveis. No? Sí, però com estem també una mica en època do it yourself, no? Ja estan les impressores 3D, està ja les làser i tot aquest moviment, potser sí que farem legos d'això que dèiem mòbil. Bé, doncs potser la segona pregunta era definir una mica ja mobilitat. Què entenem per mobilitat? Descartem la mobilitat urbana, o sigui, sinó la mobilitat relacionada, la paraula mobilitat relacionada amb aquesta caixeta, en el meu cas negra. I et miro a tu perquè precisament has fet fa un moment esmena que mòbil no volia dir telecomunicacions mòbils, sinó que volia dir... Bueno, mobilitat és el fet de que és un element que et facilita en tu el fet de que puguis moure't en diferents entorns i fer diferents funcions que abans no podies fer. Jo crec que el que et dona és mobilitat i llibertat, un element que et permet ampliar molt més la teva capacitat o radi d'acció. Sí, de fet, amb la mobilitat també la podíem entendre com totes les aplicacions i serveis que es poden executar en un mòbil, no? Que es poden dur a terme en un mòbil. No? Això és tot el camp que hi ha d'aplicacions informàtiques, aplicacions que hi ha per poder treballar amb un mòbil directament. Mòbil o wearables, com deia ell, no? Sí, wearables aquests. Però llavors la mobilitat sempre està fixada en un aparell, o la mobilitat hauria de ser... Smart City i mobilitat té alguna a veure? El cloud és mobilitat, també. El cloud és mobilitat? No, preguntem, Preguntem. No sabem. El cloud són diferents coses, mobilitat. Això m'ha dit la definició que jo porto 5 anys fent servir de Smart Mobility. No només mobilitat, sinó mobilitat intel·ligent, no? Per nosaltres, mobilitat intel·ligent és la suma de 3 coses. Informació, context i serveis per millorar els serveis per l'usuari final i desenvolupar nous models de negoci. Què vol dir informació més context més servei? Informació, poso un exemple molt clar. Jo vaig entrar en un cotxe, estic dintre d'un cotxe i la informació em diu que vaig a 100 per hora. El context què vol dir? Estic dintre d'un cotxe circulant per una autopista que el màxim és 130 per hora. El servei què pot ser? Doncs una assegurança que em diu si mai superes la velocitat màxima d'aquella zona, jo et cobraré la meitat del teu seguro. Això és un nou model que no podíem fer abans sense els mòbils. És juntar aquestes coses per definir nous models de negoci en tots els àmbits de la societat. Molt bé, interessant. Bueno, i això té més a veure amb el tema de smart cars, no? També, que al final també els cotxes ja tenen dispositius de mobilitat que poden anar connectats. Pot ser un cotxe, pot ser una persona, pot ser un servei, pot ser jo caminant, vull dir, pot ser en una botiga, una tenda, al final és el servei que podem posar per sobre aprofitant la informació contextual. Per mi el que és clau és juntar el context amb el mòbil.
O sigui, el mòbil no deixa de ser, com he dit, el Carles, un ordinador. Però el moment que tu el poses al carrer, circulant, passejant, donant voltes dintre d'un context, d'una ubicació, d'unes condicions de l'usuari propi, doncs tu pots definir uns serveis més especialitzats i més ad hoc per a cada persona, no? Està bé, sí, interessant. Podríem parlar d'això tot el programa. Bueno, potser parlem. El títol del programa és Serveis de mobilitat. Què entenem per serveis de mobilitat i com cada un de vosaltres pot... Jo amb el Santi Ristol, ell, que treballa en un centre de solucions mòbils i tenim com a clients empreses, entenc, no sé quines demandes o cap a on anem, què és el que demana l'empresa en aquest sentit, ara mateix? El que demana és molt relacionat amb el que deia abans, no? Informació contextual per poder donar un millor servei als seus clients i més personalització. Sobretot demana personalització. Per exemple, nosaltres treballem en diferents sectors, no? Però en el sector retail, si jo entro dintre d'una botiga, jo vull que la botiga em conegui que jo estic entrant a la botiga, em doni serveis en el meu propi mòbil, ofertes promocionals del que vaig a fer. Llavors, basat en el que jo he fet en el passat i els meus interessos, no? De la mateixa forma que jo estaria navegant per internet i tindria uns serveis contextuals associats, no? Qualsevol aquest tipus de coses, no? Serveis de mobilitat. Més. Bueno, mira, serveis de mobilitat, et presentaré, per exemple, l'últim que vam presentar al Mobile World Congress. I el que vam presentar era una solució que anava per comunicació per VLC, que és Visible Light Communications, en el sentit de que com ets capaç a través de la llum de transmetre informació. I això el que es pot fer ara avui en dia és donar el fet de que les llums moltes són LED, el que pots és modular-les a una freqüència diferent, amb la qual ets capaç, amb la càmera del mòbil, doncs, identificar la informació que t'estan enviant. Això té àmbits d'aplicació, com per exemple, per posar un exemple, a nivell d'un museu, pots tenir la llum que il·lumina el quadre, aquesta llum està donant informació que tu amb el mòbil bàsicament pots senzillament enfocar amb la càmera la llum que està enviant i pots veure informació de valor afegit, digue-li realitat augmentada sobre d'aquest mòbil, evitant el tema de comunicacions inalàmbriques que de vegades en alguns llocs doncs, o potser estan prohibides, digue-li potser exemples d'hospitals, o en altres llocs. Llavors, com utilitzes una altra tecnologia que hi és per facilitar comunicacions? Això també, avui diré moltes vegades interessant. Però i fins a quin punt pots arribar a transmetre, a retransmetre? Pots modular? Diguem que, per exemple, com una ràdio? Ara que tens una miqueta de limitació perquè està sorgint també, bàsicament és amb el mòbil, amb les capacitats que tens de lectura perquè ho fas amb la càmera. Però el que estàs modulant, que és la freqüència. Tu modules el LED, i llavors el que fas és els frames per segon que agafes. Al fi i al cap, quan tu modules el LED, el que estàs fent és com enviant un codi de barres, que són els i zeros. I aquí el que ets capaç, tu, el que ara hem demostrat... L'any passat vam demostrar el fet de que enviàvem un 1 o un 0, i ara el que hem demostrat és que el que envies pots enviar frases. Pots enviar un hiperlink, o pots enviar no contingut molt gran, perquè encara hi estem treballant, però l'objectiu és que... I no afecta el color de la llum, no? No. Senzillament és una llum que tu no veus la freqüència de moviment. Per tant, per tu és llum, però la freqüència doncs, no és visual. Llavors això omple un nou àmbit d'actuació. Total, perquè fins ara, com tu dius, la radiofreqüència o RFID, però que també emet, no?, en un moment determinat. Passa que aquí doncs, estàs limitat potser en funció dels espais, perquè clar, hi ha moltes llums, a vegades han de ser direccionals... Però també aconsegueixes més focus. Més pots diferenciar d'aquest panell, d'aquest. Pots fer-ho. Sí, pot ser més fina la comunicació. Saps el que vull dir? Pot ser més fina, quadres d'una... Diguem que és un altre format, d'alguna manera. Que el que permet doncs, és un àmbit d'actuacions diferents, perquè com deia en Santi també tenen els beacons, que també t'ajuden, però vull dir, això és per un àmbit que pot ser útil. Per què? Perquè el que estem veient és que automàticament a moltes llars, molta gent ja està posant LEDs. A moltes empreses. Doncs és una llum que la pots modular, perquè no l'aprofites. A partir d'aquí, doncs, és una vessant més. Senzillament, vull dir, la complexitat no és tant com que tu siguis capaç de dir-li el missatge que vols passar i que el mòbil doncs, suporti aquesta aplicació. Que veure, els mòbils no et fa falta una aplicació normal, vull dir, amb el Lilop, l'última versió d'Android, ja et permet treballar molt més amb la càmera, perquè nosaltres treballem amb la càmera, i el que has de fer és de mirar de minimitzar també el consum del mòbil. Correcte. Sí, això és important, tot el tema de consum de mòbils és una de les coses... La bateria... Sí, és un dels grans temes que no temps tan adelantar i les bateries continuen... Sí, de manera. Bueno, de fet, aquí hi ha el tema ara, que comenteu això, potser val la pena, no sé si es poden comentar marques, no? Però avui t'he fet l'últim portàtil que ha tret Apple, doncs, al final què han fet? Només han deixat una interfície, que és la nova interfície estàndard que pots alimentar, pots passar dades, i a canvi d'això treus tot el hardware i poses una bateria que és quasi tot l'ordenador. Llavors, al final ja dius, bueno, és un mòbil, vull dir, el que vols és un portàtil per portar-lo, no? Vull dir, exacte, què prioritzes? Que et duri la bateria un dia o tenir 4 interfícies? Això està al carrer ja, no? Sí. Sembla que sí.
I serà un estàndard més enllà d'Apple o... Això sí que ja no puc dir aquí, ja. Val. No sé si ens vol comentar tu alguna cosa també sobre el tema de serveis de mobilitat. No, bé, de fet, a nivell d'experiència, jo en mobilitat hem treballat bastant amb el tema de l'aparcament, mobilitat urbana, aplicacions de mobilitat urbana per Barcelona, com l'aparcament o l'àrea d'UM, i també per flotes. Llavors, una de les coses que realment sempre es troba faltant als mòbils és el tema de bateria. No? Quan dones un mòbil a un conjunt d'usuaris perquè facin servir de forma continuada, un dels problemes que acostuma a haver-hi és aquest del tema de les bateries, que és un dels punts que s'hauria de solucionar. I a nivell d'altres aplicacions, de fet, en mobilitat estrictament urbana, una de les coses que s'està tendint és eliminar els tiquets en paper, de manera que tot vagi per mòbil, coses d'aquest estil, no? Aquest tipus d'aplicacions. Ara que parlàveu d'un dels dèficits, que és la bateria de l'aparell, jo no sé si a nivell d'infraestructures creieu que estem, Catalunya i Barcelona fent molta bandera, no?, de la mobilitat, som la capital del mòbil, fem el Mobile World Congress i cada any és un gran èxit, però tot i així hi ha zones on, per exemple, és impossible enviar un WhatsApp perquè resulta que no hi ha cobertura i no saps per què i què està passant, no? Estem realment a un bon nivell o detecteu també un dèficit important pel que fa a aquest tema al país? Sí. És complicat, A mi m'agrada repreguntar perquè la pregunta és, ens pensem, si anem pel món, que tot té cobertura, però que en surts de l'autopista no tens, quan estàs segons on. És veritat, hi ha moltes zones fosques, no? Sí, hi ha algunes properes, no? Jo tinc una segona residència a Sant Vicenç de Montalt, casualment, que està aquí 35 quilòmetres, passa el Mataró, i a casa només tinc cobertura 3G, una ratlleta amb una terrassa, i a dintre no tinc res de cobertura. I estic aquí al costat de Barcelona. A Martorell, que també està... Llavors, clar, no A Sabadell també. amb la qual cosa estic amb el que dius tu, no? Que potser falten infraestructures més adequades. I avui sentia parlar, tu abans deies, no sé si aquí en programa, abans ja parlaves del 5G o del 6G, no sé on vaig llegir que, com que dintre de poc, no hi haurien distribuïdores, o sigui, no series d'una companyia, sinó que, bueno, que no hi hauria a veure com dir-ho, tenir internet a casa, sinó que internet arribaria a través de 5 o 6G directament a cada aparell. Això hi ha alguna cosa... Bueno, el que, per no sé exemple, si faig preguntar. Projectes que ara surten nous, que s'està treballant molt, és el concepte també de small cell. És a dir, ara el que tens és una cel·la de comunicacions que abarca tot un conjunt d'usuaris. Ara el que vols és com ets capaç de reduir aquesta cel·la per donar més capacitat. Però alhora en tens moltes, com les gestiones entre elles, que és una manera de com arribar més al last mile, no? Les comunicacions més, digue-li, dintre d'edifici o més a peu de carrer amb una cobertura doncs, més elevada. Llavors, són tecnologies que s'està treballant ara. I abundant amb la pregunta, i ja que tots sou telecos, i el satelital, igual que el GPS és satelital, i els satèl·lits estan, per què la telefonia no és satelital? Ja sé que hi ha satelital, però és caríssima, no? Perquè això solucionaria la cobertura total, no? Ja ho has dit, és un tema de costos. És un tema de costos. Per poder arribar a la comoditat d'una quota mensual, d'un cost barat o amb dades, no podríem arribar a través d'un satèl·lit, que és un recurs escàs. I, bueno, jo he participat fa temps en projectes de comunicació per satèl·lit i realment el cost de comunicacions era molt més elevat. No era assequible. I els logos de Google i totes aquestes coses que senten, i el de Facebook també va parlant. No hi ha res seriós sobre donar internet a tothom. Tothom vull dir a tota l'àrea geogràfica, sense... El que hi ha, mira, no sé quin és el nom exactament, però es veu que ha sortit una nova tecnologia que són d'uns minisatèl·lits d'una òrbita estacionària molt més baixa gravitatòria, que el que permet és que tu puguis enviar uns quants, no me'n recordo, ja et dic la tecnologia exacta, però es veu que a nivell de recerca, t'estic parlant ara, amb l'última onada de projectes que es van donar al novembre, molts anaven orientats amb aquesta nova tecnologia que el que et permet és posar microsatèl·lits, que llavors expandeixes molt més l'àrea de cobertura, es comuniquen entre ells i millores molt més la capacitat. Ara bé, suposo que després ve la gestió no de l'espectre, sinó de l'espai que ocupes, no? Vull dir, aquí, però vull dir, de fet s'està treballant en aquesta línia, a nivell de satèl·lits, també. Que ja no són satèl·lits, no sé com li diran, però... Bueno, drons, entre drons i satèl·lits, no? Uns drons que et faran de repetidors, no? Més preguntes? Bueno, ja que tenim 3 enginyers de Telecos, fem una mica de corporativisme professional. Fem-lo. Quin paper juga l'enginyer de Telecos en tot aquest mercat dels serveis de mobilitat? O sigui, és feina de l'enginyer de Telecos? No sé, una mica com veieu la professió en aquest sentit. És un nou camp per recórrer? No sé, jo crec que la professió s'ha diversificat molt. És a dir, un enginyer de Telecos pot fer moltíssimes coses i pot treballar des de software a gestió, a tecnologies electrònica, hi ha molt de camp. Aleshores, al final, nosaltres hem rebut una formació molt àmplia i després ens hem hagut d'especialitzar en un sector concret, no? Altrament seria impossible
d'absorbir tots els camps. No? D'aquí que és difícil de dir que l'enginyer de telecos té una professió concreta, sinó que s'ha anat dedicant a diferents camps. No? Jo, modulant la pregunta d'ella, l'enginyer de telecos d'aquí, perquè estem parlant d'aquí, realment té accés a pensar, a crear, a innovar, o la tecnologia ens ve donada i el que fem són aplicacions sobre un HAR o sobre un Sofia que ens ve donat des de més enllà del mar. Bueno, Sergi, tu ets d'Oscat, potser es contesta. Jo crec que vosaltres ja sé que feu recerca. Però personalment, és a dir, no acompanya fer recerca si no tens empreses que facin recerca. I això es nota molt. És a dir, si tu ets un enginyer que la teva devoció és crear el gran producte, digue-li un gran equip de telecomunicacions, que al teu cap és la base, que pots construir serveis a sobre, fer mobilitat, oblida't de quedar-te aquí. Vull dir, marxa fora. Perquè malauradament aquí hi ha indústria tractora per la generació del context del que seria base, del que és tecnologia pura i dura. A partir d'aquí, bueno, quan està fent empreses com el que està per online d'en Santi, és més desenvolupar la part d'aplicacions, de serveis, digue-li de convergència més al nivell. Però hi ha una mancança de... I aquí qui intervé? Un enginyer de telecos, un enginyer, una persona de màrqueting? Qui són els actors que estan conformant tots aquests canvis? En el nostre cas sí que desenvolupem realment solucions globals des d'aquí, des de Barcelona, per a la resta del món, per a diferents clients, i realment els telecos són bona part d'aquest equip. Jo tinc un mix de la part d'aquest equip, gent en màrqueting, però sobretot en telecos, no? Gent, com diu el Carles, molt versàtil, que tenen molt clares diferents tecnologies, diferents vessants, i que amb aquesta ment més oberta doncs, poden crear nous serveis i noves aplicacions, sempre recolzats en centres tecnològics o en empreses o en entitats com IDOSCAT, no? Que ens permeten doncs, agafar aquesta tecnologia base per transformar-la en serveis innovadors pels clients finals. No? Jo penso que la combinació és molt bona i, com diu ell, s'ha de treballar conjuntament en aquesta línia. I tendències? Estem aquí, he dit que estem aquí, es diu Tecnotrends, on estem. Quines les tendències tecnològiques les marquem nosaltres? Bueno, ja sé que no, però jo ho pregunto per si em dieu que sí. O les agafem també de fora, les modifiquem, simplement les apliquem, les transformem. Crec que malauradament ens falta quelcom que tenen als Estats Units. I allà el que tenen és que d'un nom són capaços de fer un branding i de fer-ne una gran paraula, que aquella paraula és la gran paraula comercial. Però això ha passat amb el tema de cloud, digue-li el tema de Big Data, digue-li el tema de NFV, no sé si coneixeu, o SDN, són coses que han sortit a Stanford, de l'MIT, i ells tenen una capacitat marketingiana que també és bona la solució, evidentment, que fan, però bueno, vull dir, et dones compte de que... Sí, però també tenen coses, com tu dius, com Stanford i MIT, que també és... Sí, però a veure... També tenen un mercat de 400 milions d'habitants, que és important. Això els hi facilita molt. I una cultura més emprenedora, també. Molt més emprenedora, molt més... Si alguna cosa i tens un mercat molt reduït, no? En canvi, allà muntes una cosa i dius, el mercat és tot el país, no? Sí, però la competència també és molt més gran. També és veritat. No, són simplement molt més emprenedors, molt més agosarats i molt més oberts. Amb el tema aquí, tothom, a més amb secretets, la poca recerca fent, doncs el guardem. Bueno, és igual, ara no parlem de persones americans. Suposo que Tesla ha fet un gran canvi amb això, no? El fet que ara et diguin, jo obro totes les patents que fer un cotxe elèctric. Això, a la competència l'enganxes a veure que dius, vaja, què faig ara? Bé, i tot això que estem parlant, que ens sembla ja molt adelantat, però realment estem tots just començant, no? Què veieu... Què veurem dintre de poc? Cap a on camina tot això de la mobilitat i de l'Smart City, l'Smart Tot? Cap a on creieu que avança? Perquè encara continuem, portem aquest parell a sobre, encara interactuem amb els dits, no sé si en aquest sentit hi ha algun canvi de no portar-lo o ser un wearable o portar-lo implantat, o la forma de comunicar-nos amb ell sigui el Siri evolucionat, en què potser pensarem i el dirigirem. No ho sé, Com he pensat abans i com tu comentaves ara, jo crec que la tendència, una de les tendències, hi ha moltes tendències, és la fusió amb els wearables. Els wearables estan apareixent, a dia d'avui hi ha gent que comença a portar pulseres per fer esport, gent per monitoritzar constants vitals i fer un millor control mèdic, aniran sortint samarretes que podràs mesurar altres coses, sabates, mitjons, roba intel·ligent, i al final, d'aquí jo crec que 3-4 anys, tots nosaltres portarem, a part del mòbil, 2 o 3 wearables. A dia d'avui, segur que els que esteu aquí en porteu un o cap, no? I d'aquí 2 o 3 anys segurament porteu més d'un i fins i tot de 2, no? Aquesta és la tendència, i aquests wearables comunicats entre ells amb el mòbil i com el mòbil com el hub, la intel·ligència, perquè evidentment té un processador més potent, té una pantalla més gran que et permetrà interaccionar i gestionar-los adequadament, no?
Sí, estic d'acord. I de fet, nosaltres conjuntament, per exemple, amb Epson hem creat el Centre de Competències per les Mobile Classes. Per fer el cap és un altre wearable. Però és un wearable que porta una extensió que també seria com un mòbil, que és processador i de més. Llavors dius, al final, quina convergència tens d'aparells? Al final potser només has de portar un. Doncs potser elimina aquesta extensió que porta per processar, igual és el mateix mòbil teu que processa per les ulleres. Canviarà bastant aquests 3 anys. Samsung que té les ulleres que poses el mateix mòbil a sobre, no? Igual estàs aprofitant el mateix mòbil per fer el processador i l'ullera simplement que et dona la pantalla i la interfície, no? I dieu els wearables, però també els Things, o sigui, de l'internet of Things, els Things suposo que començaran a interactuar amb nosaltres. També. Que de moment no sé a quin nivell està aquest tema. La nevera encara no fa la llista que comprem a la passa aquí. La nevera meva no, La nevera no, però nosaltres hem tret un wearable ara, un Connected Object que es diu el Connected Kitchen, que és una mena d'aparell que per veu o per un reconeixement de codi de barres i connectat per wifi et vas canejant els productes a casa quan tu els acabes del codi de barres o per veu dius patata. I això t'ho va posar una llista en el núvol que tu després podràs gestionar des del teu mòbil o des del teu ordinador. I això hi ha centres comercials o empreses com Carrefour a França... I quan et menges la patata has de dir patata menjada? No, tu estàs fent una llista. Tu estàs fent una llista de la compra, bàsicament. Per veu... No porta l'estoc. No porta l'estoc, no. Després ja tu hauràs de verificar, perquè si els teus fills van allà i et demanen 50 caixes de xocolata o de nocilla, doncs potser diràs que no, no? Has de tenir un control de seguretat després, no? Però sí, com dius tu, aquests objectes connectats comencen a aparèixer i a ser més accessibles a la societat, no? Per fer diferents coses. Val, la veritat, no sé, potser us preguntaria a tots tres, però alguna cosa curiosa amb la que esteu treballant i que veurem, o algun projecte poc conegut que hagueu treballat i que sigui interessant que explicar aquí ara que estem parlant d'aquest tema. Algun projecte amb el qual esteu o heu estat que sigui curiós? Bueno, jo volia insistir potser en el que he comentat abans de la comunicació per llum, perquè llavors això, és a dir, en tu et farà ser encara un element més mòbil. Què vull dir? Vull dir que jo portaré el mòbil al cotxe, però a través de les llums del cotxe seré capaç de comunicar-me amb el cotxe davant. Potser el semàfor em donarà informació a mi, a part de la llum. Llavors ja tens tota una intercomunicació i una xarxa que tu ets capaç de comunicar-te amb tots els elements que tens. I llavors jo crec que la mobilitat serà bàsica. El que no sigui mòbil tal qual no té futur en els pròxims 2 anys o 3. I això té nom? La llum LED modulada? Ens falta un americà per posar-li un nom. Bueno, potser sí, ara parlem de tecnologies, VLC, no? Visual Light Communication. Que és la LiFi, no? Que és la Light... Bueno, també LiFi. LiFi és emetre wifi a través de la llum. A través de la llum, com la wifi. Però que és un servei més personalitzat, no? Que és un servei més personalitzat. Però el wifi és simplement wifi, això és modular, i dir-li que una llum t'està dient hola o adéu. Això estan treballant, per exemple, a Ficosa, temes... Clar, és a dir, quan et dones compte i de vegades et poses en una d'aquestes grans empreses que veus els seus laboratoris i cap on van, dius... Sí. És com un codi QR però que canvia. No està imprès, que pots canviar. I a més que no el veus, que té la seva història també. Aparentment no hi ha res, però aquest sí que està detectant que aquesta llum està... Amb una eina adequada el pots interpretar. Jo crec que el que del Santi abans és molt important, que és el de Smart Intelligence. Vull dir... O Intelligent Mobility, no sé com ho has comentat, no? Però vull dir... Smart Mobility. Tot el que és mòbil ja té relació amb Big Data, té relació amb intel·ligència artificial, i entres en un món ja molt més global. És juntar amb el Big Data i creuar dades. Exacte. Bé, doncs com dic sempre que s'acaba el programa, encara queda 1 minut i mig, que el podem aprofitar, no sé si des de l'associació vols tancar. Potser seria una pregunta una mica negativa per acabar, però sempre... Per tot el que han dit, sé que em diran que no, però si hi ha una bombolla, ara només parlem de mòbil i de mobilitat, però és obvi que... Pot ser que estiguem davant d'una altra bombolla i teniu un minutet per dir-ho. El tema de les apps, per exemple, es comenta molt, no? Que tothom fa apps i tothom s'hi posa, no? Sí, el tema de monetitzar les aplicacions mòbils és complicat. O sigui, treure un rendiment econòmic d'aquestes aplicacions és complicat. Però potser sí que hi ha una bombolla a nivell d'aplicacions mòbils, però tot el que és relacionat amb la mobilitat en el sentit ampli, no em dóna la sensació que hi hagi cap bombolla ara mateix. És una tendència, no?, per quedar-se. Sí, bueno, jo quasi diria que és una necessitat o una realitat que no la pararem. No sé si la monetitzarem adequadament o no. Sí, potser és que hi ha masses apps, no? Hi ha 3 milions d'apps, això és una bestiesa, hi ha apps per quasi tot. I com diu el Carles, no totes són monetitzables. Sí, l'altre dia el president de l'associació d'apps deia que el 80%, el número no el sé, però era molt alt d'apps, diu, no se les descarga ni la nòvia del programador. Sí. Perquè realment hi ha milions. Però Maria Luisa, ¿no te las has descargado? No. Molt bé. Bé, doncs avui hem arribat bé al final del programa, no hem tingut que tallar ningú. Gràcies, jo m'he quedat amb moltíssimes ganes de seguir
escoltant-vos, però ja ho farem un altre dia. I tant, Molt bé. gràcies a Molt bé, tots. moltes Gràcies per Gràcies. convidar-nos.